Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Ja tornem a ser aquí per explicar-vos un conte. I què fem abans de començar a explicar el conte? Ja ho sabeu, primer de tot, obrirem l'espelma, aquesta espelma tan bonica, de color vermell, que ens faci companyia. Mireu-la, la tindrem aquí, al meu costat. I cridem en Perot. Va, Perot, que ja està aquí a punt, que ja m'estava preguntant a veure quin conte explicaríem avui. Mireu-lo, ja el tenim aquí, en Perot. Hola, Perot, què tal? Saluda els nens i nenes. Com esteu? Vinga, li cantem la cançó en Perot? Va, tots plegats. Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, visca en Perot. Ja li han cantat la cançó? Ara està ben content. I a veure, quin conte explicarem avui? Mireu, un conte que m'agrada molt, és un dels contes que m'agrada. Mireu-lo, el conte se'n diu En Calvin no sap volar, la història d'un ocell lletra ferit. És un conte de la Jennifer Verne amb il·lustracions de Kate Bendis de l'editorial Takatuka. Mireu-lo, En Calvin no sap volar. Mireu quin conte tan bonic. El protagonista d'aquesta història és un estornell. Prepareu-vos que el conte comença. Mireu, aquí tenim en Calvin. Ui, mireu-lo que maco. En Calvin és un estornell. Ell, els seus 3 germans, els 5 cosins i els 3.454 amics que té van néixer sota el ràfec d'un vell estable. Les famílies dels estornells són molt i molt grans. Que en Calvin no era un ocell com els altres va quedar ben clar de seguida, des del primer cop que va caure del niu i va descobrir el món. En Carles, el seu germà, va descobrir els cucs. L'Adelina va descobrir l'herba. En Climent va descobrir la brutícia. I l'Alberta va descobrir l'aigua. I en Calvin, sabeu què és el que va descobrir en Calvin? Doncs un llibre. Va anar a parar de cap amb un llibre. Mentre els seus cosins caçaven escarbats, formigues i cuques de tota mena, ell aprenia a llegir lletres, paraules i frase. I a la nit, mentre els seus cosins somiaven a caçar insectes de les deixalles, en Calvin somiava aventures, llegendes i poesies. Fins i tot somiava que un dia seria un gran escriptor. L'1 de juny era el dia que tots els estornells menuts es preparaven per la seva primera classe de vol. Aquell dia, el senyor a la mestra els cridava a tots. Vinga, va, prepareu-vos per la primera classe de vol. Tots van anar-hi? Tots no. En Calvin no s'hi va presentar a la seva primera classe de vol. El senyor a la mestra es va cridar, on és aquest ocell? Calvin! I en Calvin enlloc. Sabeu on havia anat a parar en Calvin? A la biblioteca, sí. Se n'havia anat a parar de cap i de pet a la biblioteca, mentre els altres estornells aprenien a llançar-se en caiguda lliure, aprenien a planar i a fer giragonses. En Calvin es passava el dia amb el bec a dins d'un llibre. I allà la seva imaginació també volava, però és clar, d'una altra manera. En Calvin llegia llibres sobre pirates i cavernícoles, sobre volcans, sobre balenes i dinosaures. Els dinosaures el tornaven boig. Va aprendre el moviment dels planetes al voltant del Sol, perquè bufa el vent i altres fets extraordinaris com la transformació de les erugues en papallones. Els llibres el portaven a llocs on les seves ales mai no el podrien dur, i el seu cor voletejava
entusiasmat enmig d'un munt d'aventures. Els cosins d'en Calvin l'anomenaven babau, bec de paper, rata de biblioteca. Si ets un ocell, que et diguin rata de biblioteca, ha de ser molt mala cosa. En Calvin els deia, deixeu-me estar, no vull que m'empipeu. I amb les ales baixes se'n tornava a la biblioteca, que era l'únic lloc on se sentia realment feliç. I així va ser com en Calvin es va passar tot l'estiu llegint, aprenent i absorbint tot el que li permetia el seu petit cervell d'estornell. I esclar, va passar el que havia de passar. Va arribar la tardor. Les fulles dels arbres van començar a caure. El vent fred va començar a bufar i es va escolar dins de l'estable i va batre els nius de l'estiu. Havia arribat el moment de volar cap al sud. Els cosins d'en Calvin el van advertir. Hauries d'aprendre a volar. D'aquí un parell de dies hem de marxar. Ah, en Calvin va dir, migrar, sí, això ja ho he llegit en algun llibre. La seva cosina li va dir, sisplau, Calvin, saps volar? Però vols dir que en saps? I en Calvin va haver d'admetre que no en sabia de volar. Tots els altres estornells es van enlairar en una formació gegant, però en Calvin s'ho va haver de mirar des del terra i una gran i solitària llàgrima li va rodolar galt avall mentre observava que els seus companys estornells volaven cap al sud. En Calvin va girar cua i se'n va tornar a l'estable, molt trist. Estava tan trist que no va veure que els seus germans, germanes i cosins el venien a buscar. Vine, Calvin! En un moment el van tenir lligat per la cintura amb cordes i cintes que havien tret de les escombraries. Van agafar l'altre extrem amb els becs i van enlairar en Calvin ben amunt, ben amunt. I un xic avergonyit, en Calvin va emprendre el vol amb els altres estornells. Van volar durant dies i dies. En Calvin va reconèixer els rius, les muntanyes i els pobres, sobre els quals havia llegit tantes coses en els llibres. Els assenyalava als seus germans i els deia, mireu, ben excitat. Però la resta d'estornells tenien prou feina i es limitaven a batre les ales amunt i avall, ben de pressa en direcció cap al sud. Un dia, el vent va començar a bufar amb una força desmesurada. Era un vent diferent. Els arbres es corbaven, les fulles escampaven en fúria per totes direccions. Volar es feia cada vegada més difícil. L'aire feia una olor estranya, olor de perill. Tot d'una en Calvin va recordar en el seu llibre de meteorologia favorit i va avisar la resta de la família. Un huracà s'acosta, un huracà! Els seus germans i germanes li van preguntar, i què és un huracà? Mireu. En Calvin els hi va contestar, perquè ell sabia sí que era un huracà. Ho va explicar tan de pressa com el seu petit bec li va permetre. Hem de sortir de la trajectòria d'aquest terrible vent que ho rasa tot el seu pas. Ens hem d'anar a amagar, sisplau, tots, aneu en direcció en aquella cova, fins que la fúria de l'huracà no hagi parat. Allà dintre tots estarem salvats. Llavors tots els estornells van seguir les instruccions d'en Calvin ben de pressa i van anar a amagar-se a dintre d'una cova, mentre el vent bufava ben i ben fort. Una gran tempesta va esclatar amb violència davant els ulls esturats dels petits ocervells que observaven què passava des de l'interior de la cova. El vent tot ho colpejava, tot ho esmicolava, i amb un brugit continu i dens, exactament tal com en Calvin havia predit. Però finalment la tempesta va passar. Va sortir el sol i els estornells van sortir de la cova. Tots estaven sans i estalvis, i tot gràcies a en Calvin. Per celebrar-ho van fer una gran festa al seu honor. Van menjar cucs grans i sucrosos i deliciosos escarabats cruixins. Van cantar i van ballar, i tot amanit amb una bona aigua fresca de la font, beguda amb uns didalets molt petits, plens d'aigua a vessar.
Tots estaven molt contents, feliços, perquè en Calvin els havia salvat. En Calvin estava tan content que va començar a fer anar les ales amunt i avall, amunt i avall. I els altres deien, Calvin, Calvin, em sembla que estàs volant. Caram, em sembla que en sent, Calvin. I en Calvin, per fi, va aprendre a volar. I plegats, tots els estornells van volar cap al sud, amb un enorme somriure dibuixat a les seves petites cares d'estornells, especialment a la d'en Calvin, content perquè havia volgut salvar els seus amics i, a més, havia après a volar. I aquí s'acaba la història d'en Calvin, aquest ocell, aquest ocell lletre ferit que li agradaven molt els contes i que ens ha explicat una història ben bonica. Espero que us hagi agradat. Vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja sap vols. El conte d'en Calvin no sap volar. Un conte de la Jennifer Verne amb il·lustracions de la Kate Bendis de l'editorial Takatuka. Vinga, i ara sí que ens queda bufar l'espelma. Vinga, va! A la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, espero que us hagi agradat aquest conte i fins la propera. Adéu-siau, cuideu-vos molt, un petó.